especialitat aquí, quina és, per favor? Home, ja no hi ha ni un en concret, simplement és una fondo de fruites amb xocolata de fondo i una ensaïmada boníssima per acompanyar. I la mà d'obra, com pobre pobre, més nombrosa no pot ser. I mira, joventut per renovar càrrecs, tot aquest calipó. Això és fenomenal. Una mà d'obra molt bona i matèria prima està bé. I millorar. Sortirà. I millorar. Sortirà tot molt bé. I millorar. Pues moltes gràcies i que tingueu sort. Gràcies a vosaltres.